Doncs a la Wantes es tracta d'una sèrie de 35 imatges en blanc i negre disparades amb analògic sobre el barri de la Boca de Buenos Aires, que és un barri on vaig viure durant un temps, i tracta una mica de les dualitats que es viuen en una zona que està molt propera al centre de Buenos Aires i malgrat això viu unes realitats molt diferents de lo que és el centre de la capital. És una zona bastant pobra, bastant degradada, però tot i així amb molta vida als seus carrers i amb molt d'aguante entre la gent que viu allà. Doncs això va ser fa 3-4 anys aproximadament. Lo interessant d'aquest projecte és que no va ser una decisió en realitat el fet de fer-lo, sinó que em va succeir. Vull dir, tota aquesta gent que apareix a les imatges i les realitats viscudes allà. No va ser un projecte ni molt menys premeditat. Com a anècdota així molt puntual, recordo la nit de Nadal, érem tot dones i tot nens al sopar de Nadal. Hi havia molt poca presència dels homes i és una de les parts que em va sobretot sorprendre més, la quantitat de nens i mares que aixecaven moltíssim aquest barri. A l'aguante, en molta part venia per part de la dona. El blanc i negre és el format amb el que sempre treballo per norma general, però al ser també una sèrie amb molt de contrastos, el fet de treballar un blanc i negre també va ser una idea d'enfatitzar-ho encara més.